Després de les activitats fetes amb l'acció El gel es fon, vam demanar als infants i joves que s'expressessin mitjançant l'art, i aquí teniu uns exemples. A l'Acer, a Pira, els alumnes van fer murals del que passava quan el gel es fon. A l'Espluga de Francolí, l'alumnat va fer escultures expressant el que li fem a la terra. Al Sagrat Cor de Barcelona van calcular el balanç de CO2 del seu carrer, les emissions dels cotxes i l'absorció dels arbres. També van calcular la quantitat de sucre de diferents begudes, els residus trobats a la platja, la quantitat de plàstic dels tubs de pasta de dents. Al Col·legi l'Estel de Granollers van fer grans murals sobre les causes del canvi climàtic. Van expressar-ho dibuixant i també cantant. Aquí el sentireu amb aquesta cançó. 2 i 3. Canvi climàtic, tema important, i mira que sembla que ens estem oblidant. Els aquells forats s'estan desfent i ningú fa res, ni polítics ni la gent. A l'Institut Els Roures de Dosrius han fet amb material reciclat murals, han pintat com volen el planeta i han fet mobles per estar al pati. A l'Escola FADAC de Sant Vicenç de Castellet han fet una visita per a la resta de l'alumnat i famílies amb diferents parades que inviten a reflexionar, des de sales immersives, codis QR amb informació addicional, murals i escultures que ens conviden a pensar en la nostra petjada com a humans i a reflexionar sobre el que podem fer. I per acabar, a l'Institut de Roda de Berà, amb uns pòsters reivindicatius, vam anar pel poble fins a l'Ajuntament per llegir a l'alcalde i regidors el decàleg d'accions per demanar pel poble.